Bé, heu estat tota la nit aquí, podeu explicar què és el que ha passat? Sí, mira, mira, hem estat aquí... Han entrat aquí a la Conselleria d'Economia, no? I llavors, bueno, han requisat, no sé, buscaven algú i hem fet tots aquí força pacifista i bé, han obert el cap a un noi, tot sangrant, quan el noi no ha fet res, després aquí també han acordonat per aquí i han acordonat per allà darrere. En quina hora ha estat això? En quina hora ha estat? Del noi no ho sé. Les 9 i mitja, 10. S'ha posat a la UCI. Això quan s'ha desconvocat, però a partir de quan s'ha desconvocat, a les 12, què ha passat aquesta nit a la matinada? Sobre la 1, el que hem fet és... Hem començat ja a desallotjar aquesta zona. Llavors ha estat quan hi ha hagut el moment més d'atenció, on una persona ha hagut d'anar a la UCI. Sí. I després ja la cosa s'ha calmat més i la veritat és que les altres intervencions de la policia han estat com més fluixes, perquè quan estàvem allà també hi ha hagut un malentès, però no s'ha apropat per donar-li una aigua i un mosso ha reaccionat malament i nosaltres amb tot el dret de demanar-li la identificació del mosso a... Se n'ha anat corrent. Bueno, i a part el mosso l'ha emputxat i... I li ha fet el colze i aquí... La meva part, per mi, ha sigut un èxit per part nostra, Fent aquí s'ha dit que la Guàrdia Civil passaria la nit aquí. I ho hem aconseguit. I això ha sigut el gran èxit nostre, que hem estat allà aquí al final unes 20 persones i hem aconseguit que posar que ara estem aquí, que nosaltres volíem. Per tant, ens hem derrotat clarament. Clar. Sobre quina hora els han pogut desallotjar? Fa mitja hora que han marxat, perquè la Guàrdia Civil, els Mossos marxats i ja s'acaben tot. Què opineu del paper que han fet els Mossos aquí aquesta nit? Part de la càrrega que han fet, el resto, normal. La càrrega que per mi no es tenia que haver fet. No es tenia que haver fet. I l'home que li han obert aquí. No es tenia que haver fet. Eren defensar els que van contra ells. O sigui, defensaven a la Guàrdia Civil, una cosa totalment il·lògica. Una cosa que van ser uns herois, amb l'atemptat del 17 d'agost i... A veure si ara demostren l'1 d'octubre. Ells el que volien era bloquejar els 4 cotxes de la Guàrdia Civil d'aquí perquè poguessin sortir a la Guàrdia Civil aquí. No ens deixaven passar. Llavors, una vegada han bloquejat els cotxes, s'acaba la història dels Mossos.